Olea Soblina, soc responsable de la secció de carnisseria. Mira, per fer un estofat, el primer que hem de tindre clar és quina peça de vedella ens faria gràcia, si ens agrada més una miqueta més seca, una mica més melosa. Per fer un estofat hi ha diferents parts, podem agafar la part del pit, la part del coll, la part de la garreta, que és la part dels conillets. Aquesta, per exemple, és una peça que és molt melosa i queda molt bona. Res, la tallem, és una peça així, quan la tallem ja se veu la tendresa de la carn i lo melosa que és, i després nosaltres la preparem talladeta així a daus, tot així, i aquí ja pots fer un bon estofat, barrejadet amb unes patatetes i una miqueta de verduretes, i perfecte, et quedarà boníssim.